els meus pares havien estat enviats a un centre de reeducació. Quan vius a la Xina, només tens dues opcions. O bé segueixes el Partit Comunista i mai no tens dret a oposar-t'hi, o bé et converteixes en un objectiu del govern. A partir d'ara, ja no ets la nostra filla. Em dic Rebigul i sóc uigur. Vaig néixer i vaig viure al que les autoritats xineses anomenen Xinjiang, però nosaltres en diem Turquestan Oriental. Després d'acabar l'institut, vaig anar a Pequín a estudiar a la universitat, on vaig obtenir el grau i el màster a la mateixa institució. L'antiga denominació era Universitat Central per a les Nacionalitats, però després van canviar el nom a Universitat Minzu de la Xina. Minzu vol dir nacionalitat. L'any 2016 vaig rebre una beca de Turquia per fer-hi el doctorat. A Pequín havia estudiat llengua i literatura uigur, que formen part de la turcologia. I per això em van oferir aquesta oportunitat. Així, el 2016 vaig venir a Ankara per continuar els meus estudis. Fins aquell moment, tot semblava normal a la meva vida, o almenys això creia jo. Vaig arribar a Ankara a l'octubre i, fins al març del 2017, tot anava tranquil. Podia parlar cada dia amb la meva família, fèiem videotrucades i xerràvem sovint, però a finals de març del 2017 vaig rebre una notícia sobre el meu germà gran. No era a casa. Poc després vaig saber que tampoc no hi eren els meus pares. No tenia ni idea d'on podien ser. Vaig intentar posar-me en contacte amb els meus altres 3 germans petits, però ningú no em responia. Vaig trucar al meu pare, al telèfon de casa. Ningú. 3 setmanes més tard, un dels meus germans em va dir que els meus pares havien estat enviats a un centre de reeducació. Em vaig sorprendre molt. Em van explicar que tothom a la meva terra havia de passar per aquests centres per aprendre la llei xinesa i la llengua xinesa. Em van dir que els meus pares tornarien al cap d'un mes, però van passar 3 mesos i no van tornar. L'1 d'agost, just abans del meu aniversari, vaig saber que la meva mare seria jutjada. Va ser un xoc enorme. No sabia per què ni en quines condicions. El meu pare i el meu germà petit també havien desaparegut i no en tenia cap informació. El 15 d'agost del 2017, la meva mare va ser jutjada sense advocat ni cap membre de la família present. Ningú no em va voler dir quin havia estat el resultat del judici, encara que segurament ja estava decidit. A partir d'aquell moment, la nostra vida va canviar completament. La meva germana petita acabava el grau i volia començar un màster, però ho va deixar. Jo treballava com a traductora durant les vacances d'estiu per poder ajudar-la, però ella no va voler acceptar el meu suport. Tot i així, intentàvem mantenir-nos fortes i cuidar-nos mútuament. Fins al juliol del 2018 no vaig tenir cap notícia dels meus pares ni dels meus germans. Aleshores vaig rebre una videotrucada de la meva germana. A l'altra banda hi havia el meu pare. Al principi gairebé no reaccionava. Tenia problemes de vista i semblava molt envellit, com si haguessin passat 10 anys. Semblava dèbil i malalt. Després de parlar una estona, em va dir: «Has de mantenir-te forta. No et preocupis pels altres. Centra't en els teus estudis. No et rendeixis». Li vaig preguntar per la seva salut i em va dir que patia molt per l'angoixa i les preocupacions, però que es recuperaria. Durant tot aquell temps, la policia xinesa del meu poble m'havia estat controlant i assetjant constantment, trucant-me i enviant-me missatges per WeChat.
Per això no vaig explicar a ningú, ni tan sols als meus amics propers, el que estava passant. Al novembre del 2018, el meu altre germà petit es va casar. Vaig veure algunes fotos i em vaig quedar glaçada. Hi sortien la meva mare i el meu germà, però ella duia el cabell molt curt, com si li haguessin tallat o afaitat el camp. Abans sempre portava mocador. Ell també tenia els cabells molt curts i tots dos semblaven presoners. Em van dir que havien pogut assistir al casament només per un dia, amb un permís especial. Després, el meu pare va quedar-se a casa fins a finals de novembre. Vaig intentar parlar amb coneguts per saber què passava, però ningú no em responia. Un amic de Pequín em va dir que el meu pare havia estat enviat de nou a un centre de reeducació. Quan el van alliberar, ja no podia caminar bé i necessitava un bastó. Em va sorprendre que, tot i el seu estat, el tornessin a internar. Al juliol del 2019, el meu passaport xinès caducava. Vaig anar a l'ambaixada xinesa a Ankara per renovar-lo, però després de mesos d'espera em van dir que no m'ho permetrien. Només em van oferir un permís de viatge vàlid durant 2 anys i exclusivament per viatjar a la Xina. En aquell moment, el meu permís de residència també expirava a finals del 2019. Així que vaig quedar-me sense passaport i sense residència legal. Només tenia el carnet d'estudiant. I fins i tot per viatjar dins de Turquia no podia agafar ni un avió ni un tren. Va ser una època molt dura de la meva vida, probablement la pitjor. En aquell moment vaig tornar a contactar amb l'ambaixada xinesa. Em van convidar a reunir-me amb un funcionari que, segons em van dir, volia parlar amb mi. Vaig acceptar i vaig anar a una altra oficina on m'esperava un home que es va presentar com a treballador de l'ambaixada. Vam començar parlant de manera aparentment cordial. Em va elogiar, em va dir que era una persona amb èxit i va començar a justificar les polítiques de Pequín. Assegurava que el govern central tenia bones intencions, però que de vegades les autoritats locals malinterpretaven les directrius. Jo li vaig explicar el que havia viscut la meva família i com la policia m'havia amenaçat durant aquells 2 anys. Ell em va dir que no havia d'explicar aquestes coses a altres persones, especialment a estrangers o gent de Turquia, perquè podrien malinterpretar-ho. Em va prometre que m'ajudaria, que faria possible que pogués parlar amb la meva família i que podria renovar el passaport. Em vaig voler creure les seves paraules i vaig tornar a sol·licitar un passaport normal. Però no van fer res. A finals del 2019, al cap de 2 mesos, vaig rebre una trucada des de la Xina. El número començava amb el prefix 86. Era un home desconegut que parlava uigur. Em va dir que havia visitat la meva família i que podia parlar amb ells. Va ser una gran alegria. Després d'1 any, vaig tornar a parlar amb el meu pare i després de 2 anys amb el meu germà petit. També amb el segon germà. La meva germana no hi era, perquè estudiava un màster a prop de Xangai. Tot i així, aquella conversa no era natural. Semblava un guió preparat. Em feien preguntes superficials sobre els estudis i la vida i repetien frases de propaganda. Després el policia va agafar el telèfon i vaig aprofitar per preguntar per la meva àvia i la meva mare. Recordava que quan vaig marxar la meva àvia encara era viva, però no havia tornat a parlar amb ella. El policia es va sorprendre molt per la meva pregunta i en aquell moment vaig entendre que la meva àvia havia mort. Després, vaig saber que havia mort el 2018,
però no en vaig tenir notícia fins 15 mesos més tard. Em va doldre profundament. Els meus avis m'havien criat i cada any, des del 2006 fins al 2016, esperaven amb il·lusió que tornés a casa durant les vacances d'estiu. No podia imaginar que l'última vegada que la vaig veure, el 2016, seria el nostre últim comiat. Quan va arribar la pandèmia de la Covid, la meva preocupació per la mare va augmentar. No sabia si era dins de la presó, en un camp de reeducació o simplement desapareguda. Vaig escriure a un policia de l'ambaixada a Pequín per preguntar-li si la meva mare era viva. Uns dies després em va contestar: "No et preocupis, la teva mare és viva i tornarà a casa tan aviat com sigui possible." Però no vaig rebre cap altra informació ni sobre ella ni sobre la meva sol·licitud de passaport. Al març del 2020 vaig veure una notícia de la BBC sobre perruques fabricades amb cabells procedents dels camps de concentració de Xinjiang. Em vaig enfadar molt. Perquè vaig recordar la imatge de la meva mare amb el cap rapat i una perruca al casament del meu germà. Aquella notícia em va fer sentir ràbia, però també em va donar coratge per parlar. Ja feia 3 anys que guardava silenci, però res no canviava i vaig decidir alçar la veu per la meva família. Molts altres uigurs a la diàspora també començaven a fer vídeos i testimoniar a les xarxes sobre els seus familiars detinguts. Jo també vaig començar a publicar missatges a Twitter. No només els meus pares estaven empresonats, també cosins i oncles havien estat detinguts. Però ningú no responia, ni tan sols l'ambaixada xinesa. Al setembre del 2020 vaig rebre un missatge per WeChat d'una dona que deia treballar al meu poble. Em va explicar que la meva família volia parlar amb mi. Li vaig demanar de fer una videotrucada, però em va dir que només podia ser una trucada de veu. Em va demanar el meu número de telèfon i pocs dies després vaig rebre una altra trucada des de la Xina. Era el meu pare. Quan vaig despenjar aquella trucada, vaig adonar-me que la veu del meu pare tremolava. Sonava estrany, com si hi hagués algú assegut darrere d'ell. Al principi vam parlar de coses quotidianes, els meus estudis, la vida encara, però de sobte em va dir: "Per què publiques notícies contra el nostre govern? No has d'oblidar que tens aquesta vida gràcies a les bones polítiques del nostre govern." No hauries de parlar de la teva mare ni de nosaltres. Pensa en la nostra situació. Va començar a retreure'm coses i em va demanar que esborrés tot el que havia publicat. Jo vaig escoltar-lo en silenci. Feia un any que esperava poder sentir la seva veu i no volia interrompre'l. Però al cap d'uns minuts no vaig poder contenir-me i li vaig preguntar: "On és la mare? Quan tornarà?" En aquell moment la trucada es va tallar. El telèfon es va penjar i no em va tornar a trucar. Després d'això vaig publicar un vídeo testimoni a les xarxes socials explicant la meva situació. Pocs dies més tard, l'ambaixada xinesa encara em va trucar. Em van preguntar si necessitava alguna cosa i els vaig respondre: "Sí, necessito un passaport normal. Com a ciutadana, tinc dret a tenir un passaport i a comunicar-me lliurement amb la meva família." Em van dir que transmetrien la meva sol·licitud, però al cap de 2 dies vaig rebre un missatge per WeChat d'un policia de l'ambaixada. Em deia que el motiu pel qual no podia obtenir el passaport era culpa meva, que havia fet comentaris contra el govern xinès i que seguia persones equivocades fora de la Xina. Em vaig quedar sense paraules. Aquella notificació ni tan sols era oficial. M'ho van comunicar amb un simple missatge de mòbil. A partir d'aquell moment, gairebé sense adonar-me'n, em vaig convertir en defensora dels drets humans. I per primera vegada en molt de temps vaig sentir una certa alleujada.
Durant 3 anys havia viscut amb una pressió constant, sense dormir bé, amb el cor encongit. Fins avui encara em costa descansar, però almenys ara sento que faig el que he de fer. Em sento forta, perquè és el meu dret bàsic parlar amb la meva família i tenir un passaport com qualsevol altre ciutadà. Si no m'ho permeten, almenys puc defensar els meus drets i explicar-ho al món. Però no és fàcil. No tinc la ciutadania turca. Oficialment sóc ciutadana xinesa, però sense passaport. Tinc una tesi doctoral pendent. I tot i que estudiar no és el més difícil, el que més m'ha costat és no tenir el suport emocional de la meva família. Tot i això, tinc la sort de comptar amb bons amics que m'han ajudat molt. He intentat concentrar-me en els estudis i alhora donar veu al meu poble i a la meva família. Parlar m'ha fet més forta, però la policia xinesa no ha deixat d'assetjar-me. Van parar durant uns mesos, però al gener del 2022 vaig rebre un missatge per WhatsApp des d'un número del Kirguistan. Era un home que em deia: «Som ara a casa teva. Si vols veure la teva família, truca'm». El vaig trucar per videotrucada i després de 5 anys vaig tornar a veure la meva mare. Va ser un sentiment molt estrany. En plena era de la tecnologia, després de tants anys, em vaig quedar sense reacció, només asseguda davant la pantalla. Al cap d'uns minuts vaig començar a plorar. Era molt dur, però alhora, en aquell instant, vaig entendre que havia valgut la pena resistir, parlar i mantenir-me forta. Encara que ens fem grans, davant dels nostres pares sempre continuem sent fills. Quan vaig tornar a veure la meva mare per videotrucada, no vaig poder contenir-me. Vaig començar a plorar, però ella em va sorprendre molt. Em va dir: «No ploris. No perdis l'esperança. Mantén viu el teu desig. Si continuo viva, ens tornarem a veure». Des d'aquell moment, cada vegada que la policia xinesa volia que parlés amb els meus pares, primer m'enviaven un missatge per WhatsApp avisant-me que anirien a casa seva. Havien de conduir gairebé 40 minuts per arribar-hi i des d'allà em feien la videotrucada. Però després de cada conversa em tornaven a contactar de manera privada. Em trucaven o m'enviaven missatges per parlar-me de les bones polítiques del govern xinès envers els uigurs, intentant mostrar-se amables. Un dia, un d'ells em va dir que havia d'oblidar el passat, que ja havia quedat enrere i que m'havia de centrar en el present i el futur. Jo li vaig respondre: «De quin passat parles? No són errors, és un genocidi. Heu empresonat els meus pares durant 5 anys i ara en dieu errors? Què vol dir això?» Ell em va contestar: No. Tu tens una idea equivocada del nostre govern. Hauries de mantenir el contacte amb nosaltres i ser més amistosa. T'ho explicarem». Em vaig sentir molt incòmoda. Després de diverses converses així, cada vegada em costava més parlar amb els meus pares amb normalitat. No podia expressar-me lliurement. Tenia tantes coses per dir-los, però no podia. Vaig demanar al policia si podia trucar-los directament al seu telèfon i ell em va respondre que això tenia un cost. Li vaig preguntar quin cost i em va dir: «Has publicat moltes notícies contra el nostre govern, així que has de compensar això. Has d'escoltar-nos». Li vaig dir simplement: «Adeu». Durant aquells mesos vam parlar potser unes 10 vegades, entre gener i juliol. Però al juliol del 2020 va esclatar un nou brot de coronavirus a la Xina, especialment a Xinjiang, a la meva ciutat natal, Korla. La gent va quedar confinada a casa i jo vaig perdre el contacte amb la meva família. El policia continuava enviant-me missatges dient-me: «No et preocupis, la teva família està bé, ningú no està malalt. No podem visitar-los per culpa del confinament, però tot va bé». Jo li deia: «D'acord,
però vaig continuar publicant informació a les xarxes, denunciant la situació i les mentides del govern. A finals del 2022 vaig rebre la notícia que la meva tieta havia mort durant el segon brot de coronavirus. Vaig compartir-ho a les xarxes i el policia ho va veure, com sempre. Ell seguia totes les meves publicacions, a Twitter i a tot arreu. Al febrer del 2023, quan la pandèmia a Xinjiang va acabar i la gent podia tornar a sortir, vaig rebre un altre missatge. En aquell moment, a Turquia hi havia hagut un terratrèmol molt greu i ell em va escriure dient que els meus pares estaven molt preocupats per mi. Li vaig respondre que ells sabien perfectament que jo vivia encara, lluny d'aquella zona, però ell insistia. La teva mare ha plorat. Jo sabia que no era veritat, però vaig dir, d'acord. Llavors em va proposar una nova videotrucada. Vaig veure els meus pares de nou. Després de parlar una mica, el meu pare es va enfadar. Durant tot aquell temps, jo no havia pogut mostrar-me amistosa, perquè sabia que darrere hi havia la policia. Fins i tot el mateix agent m'havia fet preguntes sobre la meva vida privada, intentant incomodar-me. No podia fingir amistat. El meu pare em va retreure. Ets doctoranda, tens un nivell d'educació alt. Per què tractes la gent així? Li vaig respondre, perquè no són els meus amics. No són persones normals a la meva vida. Ell va insistir. Sabem tot el que has fet aquest temps, tot el que has publicat. Has de mantenir-te en silenci. Al principi estava molt enfadat, però després es va disculpar. Potser he dit coses dures, però pensa també en nosaltres. Tot el que fas ens afecta directament. Hauries de callar. Després la meva mare va agafar el telèfon. Va repetir les mateixes paraules que el meu pare i després em va dir: quan era al camp de reeducació, mai no vaig perdre l'esperança. Sempre creia en un futur millor. Però quan vaig tornar a casa, vaig perdre la pau. Perquè tu ets fora de la Xina i ja ets adulta. No et podem controlar. I per culpa de les teves paraules i accions, sempre ens veiem afectats. Només volem tenir una vida normal. Per això hem decidit renunciar a tu. A partir d'ara, ja no ets la nostra filla, perquè no tenim cap altra opció. I va penjar el telèfon. Després d'aquella conversa, jo ja m'havia preparat mentalment per al pitjor, però sentir-ho de la seva boca va ser devastador. No tenim cap altra opció. Quan vius a la Xina, només tens dues opcions. O bé segueixes el Partit Comunista i mai no tens dret a oposar-t'hi, o bé et converteixes en un objectiu del govern xinès. Els meus pares tampoc no tenien escapatòria. Crec que en aquell moment van pensar que si em rebutjaven podrien tenir una vida feliç o almenys tranquil·la. Però jo mai no he cregut en aquesta mena de felicitat. Encara avui penso que no he pres cap decisió equivocada, perquè només he defensat un dret bàsic, el dret a parlar, a saber de la meva família. No entenc per què van empresonar els meus pares ni per què m'han impedit mantenir contacte amb ells. De fet, han estat ells mateixos, el govern xinès, qui m'han forçat a convertir-me en defensora dels drets humans. Després d'aquella última conversa amb la meva mare, el policia em va tornar a trucar. Em va dir que tot el que havia passat era culpa meva i que, si volia comunicar-me amb la meva família d'una manera normal, havia de ser amable amb ells i escoltar-los. Li vaig respondre unes paraules molt dures que prefereixo no repetir i vaig penjar el telèfon. Però no es van rendir. Al juny del 2023 vaig acabar el meu doctorat. Vaig rebre centenars de missatges de felicitació de tot el món, però cap dels meus pares. L'única trucada que vaig rebre va ser, una vegada més, d'un policia xinès. Em va doldre molt. Després de graduar-me, vaig intentar trobar una feina a Turquia,
però com que no sóc ciutadana turca, no vaig aconseguir cap posició ni cap suport oficial. Mentrestant, continuava rebent missatges i trucades amenaçadores de la policia xinesa del meu poble. Era molt difícil mantenir-me forta i callada. La seguretat és la base de qualsevol vida, però jo no tinc aquest luxe. Per això vaig decidir buscar un lloc on poder viure en pau. Només així podria continuar amb la meva recerca. Vaig intentar sol·licitar una plaça postdoctoral, però no ho vaig aconseguir. Alhora vaig aplicar el programa ICORN, International Cities of Refuge Network, que coneixia per alguns amics. Al cap d'un any vaig rebre una invitació de Varsòvia. Mai hauria imaginat que acabaria a Varsòvia, a Polònia. Coneixia una mica la ciutat perquè des de l'institut he estat una gran admiradora de Marie Curie i sabia algunes coses sobre aquest lloc. Així que vaig acceptar. Al setembre del 2024 vaig arribar aquí i ara visc a Varsòvia. Des que sóc aquí, per sort, ja no he rebut més trucades o missatges agressius de la Xina. Tot i així, continuo tenint por. No per mi, sinó per la meva família. No sé res d'ells. Durant aquest últim any, el govern xinès sembla haver-se tornat més amistós amb els uigurs que viuen a l'estranger, sobretot a Europa o als Estats Units. Alguns, que ja tenen la ciutadania d'aquests països, fins i tot poden tornar a visitar la seva terra, però molts d'altres, com jo, continuem sense cap notícia de les nostres famílies. És una situació molt complexa, gairebé impossible d'explicar. Però no he deixat de defensar els drets humans, ni penso fer-ho. Sé que milions de persones continuen tancades als camps de concentració, els meus antics companys, els meus professors, els meus parents. Jo encara no sé res de la meva família. Mentrestant, la Xina parla d'intel·ligència artificial i de progrés tecnològic, però jo, una persona normal, no puc ni rebre un missatge de la meva mare. Per això no puc callar. Després del doctorat vaig guardar el meu diploma dins la maleta i vaig marxar, amb la idea de continuar defensant allò en què crec. Trobo molt a faltar la meva recerca i els meus estudis, però ara mateix no puc concentrar-m'hi. Tinc una altra responsabilitat, la d'alçar la veu per tots aquells que no poden fer-ho.